Jo crec que sí que és un moment de trobar-nos a tots i parlar del que ens importa. Jo m'he agafat una mica també el títol d'aquesta diada que parlava del 155 i de la repressió que vam patir ara fa un any, però que no ha acabat, com tots molt bé sabeu. Parlar del títol de la jornada, em sembla que hi ha un moment que diu dret i 155, o potser era l'escaleta, dret i 155. És veritat que parlar de dret i d'article 155 no és el mateix. És veritat que fa un any l'estat espanyol va aprofitar un article que sí que hi ha a la Constitució espanyola per ocupar les institucions de la Generalitat i atacar-les. I amb aquest atac a les institucions va atacar també a la ciutadania de Catalunya, perquè al final les institucions estan formades pels representants de la ciutadania. Un atac contra els ciutadans i contra la peça clau de la nostra organització política, de l'eix vertebrador de la nostra societat, del principi que conforma la manera que tenim d'actuar junts, que és la democràcia. La democràcia, que si us hi fixeu, què vol dir democràcia? Democràcia només és el poder, que el poder de lo públic el té, dirien els grecs, el demos. El poder de lo públic el té la gent. I exerceix aquest poder la gent escollint els seus governants. I això és el que dona legitimitat a les institucions, i aquesta legitimitat és la que els permet actuar públicament en nom de tots. Les regles per escollir aquests representants i per renovar aquests representants són precisament això, el que conforma la democràcia, el que li dona sentit, el que fa aquesta cadena entre la gent i el poder públic, el poder polític. L'any passat, amb l'aplicació del 155, es va trencar aquesta legitimitat, es va trencar aquesta línia que hi ha d'haver entre la gent del carrer i el que omple les institucions. Van entrar a les institucions gent que no havia estat escollida per governar a Catalunya. Al contrari, van ocupar i van tancar a la presó els que havien estat escollits legítimament per governar a Catalunya. I encara hi són a la presó. Aquest tensionament i aquesta manera de governar, efectivament, no hi eren aquells governants. Aquells governants havien estat escollits per un altre poble, el poble espanyol, i no tenien legitimitat i no tenien mandat democràtic precisament per fer el que van fer, que va ser trencar amb aquesta norma, amb aquestes formes de convivència, amb aquest ciment de la convivència de la població catalana, que era el fonamentat a les institucions. Però què passa? Que tot i així no va durar, és veritat, hi va haver eleccions a finals de desembre de l'any passat, al maig vam tenir un nou govern també compromès amb la independència i per tant sembla que ja no està aplicat el 155. Però sabeu, entre tots, que continua sent una amenaça. Contínuament ens amenacen de que potser tornarà aquesta ocupació de les institucions si no fem bondat. En realitat, aquest fer bondat o no fer bondat ha estat molt qüestionat. S'han plantejat plets, s'ha qüestionat l'aplicació del 155 davant de la justícia espanyola, que no l'ha posat en dubte. Aquests plets encara no han tingut resultat i en realitat sembla que la justícia espanyola tot ens indica que no vol qüestionar aquesta ocupació de l'any passat de les institucions. I per tant, estem encara en que aquesta gent, això dona ales als que diuen això, ja va estar bé, potser hauria de tornar aquesta ocupació de les institucions catalanes per part del govern espanyol. Contínuament sentim
partits i veus de la política que hi fan referència. Per tant, l'amenaça continua sent aquí. I no ens enganyem, no ens enganyem. Tots sabem que el problema no és el 155, no és que un dia ens van ocupar les institucions. El problema és més de fons. El problema és el no enteniment del que és realment la democràcia. Democràcia entesa com el respecte a les persones, el que pugui decidir cada persona, a les col·lectivitats que generem entre les persones, els pobles que generem entre les persones, el respecte a això. I això, en realitat, és una lluita que no és només nostra, és una lluita atàvica, una lluita dels segles per part de tots els pobles, de molts pobles del món. A Nacions Unides n'han dit moltes vegades dret d'autodeterminació, com tots sabeu. A d'altres llocs de les nostres civilitzacions occidentals, com Gran Bretanya o Canadà, han entès que s'ha de deixar votar. A d'altres llocs sembla que encara no. En realitat és una lluita des de sempre per la pau, per la bondat, pel seny de tots nosaltres, de totes les persones, i que el que volem és simplement això, viure la democràcia com un respecte a totes les decisions. I em direu, Dolors, tu dius que la lluita pels pobles és molt vella, però la repressió també és molt vella. I us diré, sí, però la repressió no guanyarà mai, perquè la repressió va contra la dignitat de les persones. I fixeu-vos, hi ha un argument molt clar de que la repressió no guanyarà mai. I som nosaltres aquí i avui, precisament com fa més d'un any ja d'aquelles repressions i d'aquells 155. I per què això? Estem aquí i no ens desmotiven més vius que mai, com fa un any que es va pretendre que ja s'enterrava l'independentisme, s'enterraven les institucions catalanes independentistes. Semblava que ho volien aconseguir, ho aconseguirien i mai més tornaríem a tenir institucions, mai més tornaríem a tenir majories independentistes a les institucions. I en canvi, mireu on som. Continuem, com deia en Llach, tossudament alçades i alçats. No ens desmotiven, aquí estem més vius que mai. En realitat, la nostra lluita és una lluita que no té fi. Jo diria que perquè sabem molt clarament què volem, sobretot, ser lliures, volem decidir el nostre futur com a poble, tots junts, totes juntes, i volem la república. I tenim una lluita llarga, tenim molt temps per fer-ho perquè ja portem molts centenars d'anys lluitant i no ens esvera seguir lluitant, però també per una altra raó, i és perquè encara que tinguem molta força per continuar durant molt temps, la nostra manera de lluitar és que cada dia lluitem cada un de nosaltres com si fos el darrer dia. I aquesta força que portem a dintre serà la que ens farà, segur, sí o sí, guanyadors i guanyadores. Visca Catalunya!